Els Mossos d'Esquadra investiguen la relació entre una mort violenta i un robatori a Roses. Els dos fets van passar ahir al bloc d'apartaments Illa de Roses. Després de rebre una trucada d'alerta, poc abans de les 5 de la tarda, la policia va trobar un home mort en un dels habitatges del sisè pis. Alguns testimonis han assegurat que es tracta d'un cuiner d'un bar de la zona i que se l'ha trobat amb ferides d'arma blanca. També ahir van entrar a robar a la planta baixa del mateix edifici, on hi ha una immobiliària. Ara els Mossos investiguen si els fets estan relacionats d'alguna manera.